Què tal? Molt benvinguts una setmana més a Protagonistes. El barri del Poble Nou de Manresa té una festa major centenària. Fa 106 anys que celebra aquesta festa major del barri de Poble Nou i un dels actes centrals d'aquest any va ser la presentació del llibre Records d'un segle. Per això nosaltres avui volem dedicar aquest programa a parlar d'aquest llibre i hem convidat els autors del llibre. Són 3 autors, però nosaltres avui només tenim a 2 dels autors perquè un d'ells no es troba bé, no està en condicions de venir, però ens acompanya a la meva esquerra el Jaume Puig. Molt benvingut, Jaume. Molt bé, gràcies. I tenim també l'Albert Serra. Benvingut, Albert. Gràcies, bon dia. I ens falta el Josep Rafael Manuel, oi? Sí, i tant, i tant. És el tercer autor del llibre. Sap greu que no pugui ser aquí. Bé, doncs el disculpem, que tenia moltes ganes de venir, però finalment per qüestions de salut no ha pogut venir. Bé, d'entrada, per entrar una miqueta en matèria amb aquest llibre que dèiem que és una mica la història del barri de Poble Nou de Manresa, Jaume, Albert, vostès quina relació, quina vinculació tenen amb el barri? Bé, la vinculació, naturalment, jo hi he nascut al barri, ja hi vaig néixer, i naturalment llavors l'hem sentit, l'hem viscut i tothom ha fet el llibre dels barris, molts barris han fet el llibre i vam dir, home, els del Poble Nou hem de fer el llibre. Bé, fa a prop d'uns 13 anys que ens vam reunir, doncs hi havia l'Antisergi, el president de l'associació de veïns, en Josep Alsina, i llavors hi havia mossèn Costa, que havia fet el llibre de la barriada Mion, també per explicar-nos una miqueta com ho feien ells, i llavors finalment doncs, vam estar un període. Dintre aquests 13 anys vam estar un període obligats degut al Covid, no vam poder fer res, vam haver de parar, però llavors vam tornar a renovar i fins que hem arribat en aquests moments ja, que ha arribat aquell moment que tots esperàvem perquè ja en teníem ganes. I llavors jo crec que la trobada va ser positiva, va ser molt interessant, tothom tenia ganes de fer-ho, llavors vam començar a buscar fotografies, llavors parlar amb la premsa local, que també vam venir aquí en aquella època, vam venir aquí també a presentar el llibre, però goita, ja fins ara hem vingut després de quasi de 13 anys, no? I llavors buscar coses de fonts d'informació, recerca a través de la premsa, a través de l'Ajuntament, començar a buscar, parlar amb els veïns, començar a informar-nos una miqueta. Llavors a buscar molta fotografia, que la fotografia també tenia molta història, naturalment, la parròquia del Poble Nou. La parròquia del Poble Nou, durant molts anys, diguem-ne, que de fet era quan no hi havia una associació de veïns, era l'associació de veïns del Poble Nou. Allà hi anava tot. La parròquia ho acollia tot. Vull dir que es feien les festes majors, tot ho feia a través de la parròquia, la gent venia a la parròquia, siguin o no siguin creients, és igual, però allà es feia tot. Un punt de trobada, Allà era el punt de trobada del teatre, del cine, la part cristiana, no? La part per les festes majors, cada any es veien les festes majors, doncs diferent gent, bé, etc. Parlem del llibre. Bé, llavors... Jaume, o sigui, per situar-nos, vostè va néixer i ha viscut sempre, gairebé sempre, al barri del Poble Nou i encara continua al barri. I tant. Abans d'entrar més en matèria amb el llibre, a veure què ens explica l'Albert. Albert, vostè també és del barri de tota la vida? No, de tota la vida no. Jo vaig néixer en un poble, a Cardona, i vaig baixar al Poble Nou que tenia 16 anys, més o menys. I a partir d'allà sempre més, a partir d'aleshores sempre més he viscut al barri. He viscut amb intensitat perquè ha sigut un barri que hi ha hagut sempre molt bona harmonia, gairebé sempre al voltant de la parròquia, però que era en aquella època el que aglutinava la majoria de persones. I era un barri molt compacte, molt aglutinat amb els amics, amb la família, i fins aquí hem viscut aquests anys coneixent els amics que tenia allà. Aleshores, aquí al barri em refereixo, aleshores, si podem relacionar el tema del llibre, és que quan vam començar a fer això fa uns 10 o 12 anys, que jo sempre dic 10 o 12, no dic mai 12, 13... Aleshores, es tractava de que poguéssim, ens va venir la idea de fer aquesta història, i la primera cosa que es va fer va ser anar recollint fotografies, amb el sentit de que, una de les primeres coses, de que es va donar veus perquè les persones que en tenien ens poguessin ajudar, perquè nosaltres ja en teníem forces, escanejar-les, presentar-les, preparar-les. Vam fer 105 reunions amb aquest llibre per poder aconseguir aquesta
aquesta situació de que hi hagués un compendi de fotografies i d'explicacions. Aleshores, això és un tema que ens va portar molta dedicació. Va ser conseqüència de que nosaltres tots teníem la intenció de fer una història i l'havíem d'anar buscant, com ha dit el Jaume, que poder estar més preparat que jo amb el tema històric. Jo realment m'he cuidat més del tema de l'element gràfic del llibre, simplement. Bé, com diuen el Jaume i l'Albert, en el llibre podem veure documents fotogràfics molt antics. Jaume, deia que això els ha comportat molta feina de documentació, d'informar-se, buscar fotografies. Les fotografies a partir de quin any estan aquí plasmades? Les més antigues de quin any poden ser? Aproximadament. N'hi ha una, la més antiga, és una de les caramelles de més o menys. Era abans de l'any 1940, 1930 i pico eren. I totes aquestes... Exactament, no el tenia aquí, però totes, aquestes les primeres, totes sis, les 1930 i pico, em sembla que eren. Trobem fotografies, i a banda de fotografies, la gent que tingui aquest llibre a les seves mans, què més podran veure? Què més trobem? Bé, aquí hi trobem de tot. Aquí, diguem-ne, totes les activitats que s'han fet, esportives, culturals, recreatives, religioses, associació de veïns, també. I sobretot també hi ha unes pàgines molt boniques que llavors hem anat a diferents veïns que ens diguessin el Poble Nou que ha sigut per ells. I aquí és una pàgina que dediquem a totes les persones, les persones que ens han dit de dir el Poble Nou ha sigut per mi ha sigut això, el Poble Nou per mi ha sigut això. Hi ha una pàgina que només està dedicada a això. A les persones que vam anar a trobar i digueu-nos el Poble Nou què us ha fet, què n'heu tret del Poble Nou, què ha sigut la vostra vivència. I ells expliquen la vivència. Frases molt concretes, no és història, però ens deien, mira, jo doncs tot això, doncs mira, jo vaig conèixer el meu parell i ens vam casar i estem molt feliços, per exemple, alguna cosa, no? Etcètera, no? I això també. Aquí hi ha tota la part cultural, recreativa, esportiva i religiosa. És que el barri del Poble Nou, diguem-ne, és un barri, però per nosaltres va començar com un poble nou, perquè al Poble Nou no hi havia res. El Poble Nou era tancat pels ferrocarrils catalans, per la via. Al carrer Barcelona hi passava la via, que tancava l'inici del Poble Nou. Seguia pel carrer Sant Josep, a baix, el carrer Sant Josep, que també tapava el Poble Nou. Llavors hi va haver, fent una mica d'història, no? Va ser l'any 1000... Aquí tenia apuntat, sí, va ser, això, el que se'n parlava molt, el 1867, exactament, el 1867 és quan més o menys va començar ja a venir el primer habitant, que va ser en Joan Playà Puig. O sigui, diríem que el 1867 va néixer el barri. Exactament. Ell va comprar uns terrenos, més ben dir, la seva senyora tenia uns terrenos, perquè ell era de Sallent. En Joan Playà Puig era de Sallent. I la seva senyora es deia Soler, Teresa Soler Trapé. La seva senyora doncs, tenia aquests terrenos al Poble Nou i al casar-se amb el Joan Playà Puig, bé, llavors va venir el Joan Playà Puig i amb aquests terrenos va començar a edificar i a vendre els terrenos a la gent. Ell es va fer la primera casa al carrer Orient, a Passatge Orient. I llavors es va fer la primera casa, que encara, aquí surt un tros de la casa que encara hi és. Ell va viure allà. I va anar venent terrenos, anar fent casetes. Llavors allà, què va passar? Que, esclar, llavors va venir mossèn Vidal, que era de la part del Carme, el Poble Nou representava aquell sector, era de la parròquia del Carme, i llavors ells venien i mossèn Vidal va començar a veure canalla per allà i va dir, home, coi, aquí es comença a haver ambient, potser que fem una església,
I llavors mossèn Vidal és el qui realment va construir l'església de mossèn, que en diem l'església de mossèn Vidal, amb la plaça mossèn Vidal, no? Ell va ser una persona molt coneguda en aquella època, veurem en el llibre, explica la història també, el qual tenim mossèn Vidal, amb mossèn Vidal, que ha deixat unes memòries són fabuloses, manuscrites, de 450 pàgines, totes manuscrites. És una preciositat. Jo no he pogut llibre perquè és molt difícil de llegir manuscrit algunes coses, però és un llibre gruixut. I d'aquest primer habitant del barri, de Joan Playà Puig, hi ha descendència encara al barri? No, fa poc, precisament, fa poc que van morir els tres companys que teníem, que és el Joan Antoni Playà, company nostre, company nostre, i tant, hi havia el Jordi Playà també, i el Miquel Playà, que era el gran. Aquests és un besnets. Aquí hi havia una cosa, i em poso ara amb una cosa que ens vam trobar amb el Joan Playà Puig, el primer, que al fet llibre vam dir, Joan Playà Puig, molt bé, conforme es va casar amb la Rosa Trapé, molt bé. Ja ens ha sortit un altre Joan Playà Puig. Com és que ens surti dos noms de Joan Playà Puig? Bueno, escolta'm, no cal que rumiem, ja ho busquem un altre dia, no? La propera reunió, escolta'm, que tenim aquest, ja no ens ha sortit, però potser és una duplicat. Però no, perquè aquest ha nascut en aquesta fetge i aquest ha nascut en una altra fetge. Algú ens està passant aquí. I llavors vam estar esbrinant una miqueta. I és que el primer habitant va tenir 5 fills. Joan Playà Puig va tenir 5 fills. Eren 4 nois i una noia. I llavors un d'aquests fills, que era el Miquel, es va casar amb una senyora. I aquesta senyora es deia Puig. Per tant, van tenir un fill que es deia Miquel Playà Puig. Ja l'hem trobat. O sigui, el net i l'avi es deien el mateix nom. Joan i li va posar el nom de Joan. I llavors vam dir, hosti, gràcies a Déu, perquè ja no sabíem què buscar, no? Són aquestes curiositats que han anat sorgint. Ens va fer rumiar, perquè com pot ser? No pot ser, però de diferents èpoques de naixement i tot això, anar buscant, perquè quan ho tinc aquí ara ja, i això ho guardem, perquè és que és igual, no? Bé, és una anècdota de les vàries que hi ha hagut, no? I tant. Estan orgullosos del resultat del llibre? Deien que a la presentació hi havia molta gent, que estaven molt contents, orgullosos de com ha quedat? Estem molt contents perquè, com ha dit ben bé el Jaume abans, ens pensàvem que vindria gent, però va ser una superació del que ens pensàvem nosaltres. I en realitat doncs, va quedar molt ben feta la presentació perquè hi havia les autoritats i els nostres amics i tots una bona part de veïns, a part de gent de Manresa. Vam aprofitar que hi havia tanta gent per explicar una mica el que hi havia al llibre. I en el llibre hi ha unes explicacions de més o menys com era el barri. I el barri de Poblenou era un barri molt pagès. Els carrers no estaven asfaltats. Quan començava de ploure s'embrotaven les sabates de fang i quan no plovia els pantalons s'empastifaven de pols i es havien de raspallar. Aleshores teníem la gent, la canalla jugaven als carrers, saltaven a corda, al voltant de la parròquia gairebé tot. I aquells carrers d'infanteses ara són avingudes, ara hi ha les grans universitats, ara hi ha benvingut sigui per descomptat, vull dir, la prosperitat sempre és benvinguda. Hi havia el centre parroquial que els diumenges a la tarda es feia cine, hi havia molta abundància de canalla i jugàvem quan sortint del cine. Jo ja era grandot, però encara recordo aquelles trobades, aquelles xerrades tan boniques que fèiem. Ja fa 82 anys que el Poblenou es fa teatre. Es van començar els Pastorets fa 82 anys. Vull dir que això és una cosa que també ho trobaran, els que vulguin llegir el llibre també trobaran que hi ha aquesta situació. El grup Essent Nostre Llarg, que el Jaume és el director precisament, fan obres i teatres musicals de molt bon veure. Hi ha moltíssima gent, tenen molt èxit.
recordem aquí les primeres comunions, la catequesi, veurem fotos de mossèn Vidal, hi ha molta fotografia i realment, ja ho he dit abans i ho repeteixo, valdrà la pena de que se'l mirin la gent, que el llegeixin, disfrutaran. Ens explica com era el barri fa anys, com aquest barri però ha anat evolucionant. Vostès que encara estan vinculats al barri, com és a dia d'avui? Ha canviat molt? Continua tenint aquesta essència que expliquen de barri? Com és a hores d'ara el barri? Bé, canviat sí, canviat sí. Com ha canviat la societat d'abans, no? Indiscutiblement, hi ha hagut moltes millores, indiscutiblement hi ha hagut, s'ha avançat molt la vida, però jo crec que tota la vida hi ha coses positives i negatives. Amb el llibre potser ens ha ensenyat, perquè ens ha ensenyat a nosaltres mentre el fèiem també. Ens hem donat compte del que era el barri en aquelles èpoques. Nosaltres penses, però ara, quan has començat a remenar, llavors a fer la memòria de tot el que hi havia i dius, hi ha coses que potser les trobo a faltar. Aquell civisme que potser hi havia abans. És que al dematí tothom escombrava les aceres, perquè era una obligació tenir les aceres ben netes. És de les coses que avui dia, no ho sé, cadascú que sàpiga com estan les aceres, no vull dir pas en favor ni en contra, jo dic el que es feia en aquells moments, no? Recordo perfectament que als vespres, quan jo era petit, sortia la meva àvia, la meva mare, el meu pare, al vespre a l'estiu, no sabíem on anar, doncs mira, allà a la cera, amb les cadires que baixàvem i parlàvem. I llavors encara em recordo, que això és història també, que hi havia el vigilant amb les claus per tancar les portes a les cases que teníem. S'aturava allà amb el bastó i fèiem les xerrades tots plegats, passàvem alguns veïns, xerràvem una miqueta. Això ho trobo a faltar una miqueta. No vol dir que tinguem de baixar la cadira baix, no. Trobo aquell faltar de saludar-nos al carrer. I ara potser diré una cosa, parlant de la festa major del Poble Nou. Jo sempre faig la pregunta, per què el Poble Nou, ara ja parlo del Poble Nou, no pot ser cada dia una festa major? Però una festa major de convivència, no festes majors de dia. La festa major hi té de ser un dia extra. Però cada dia, quan ens llevem, per què no ens podem saludar la gent? Per què quan anem a comprar ens saludem la gent? Els veïns ens saludem també. Quan hi ha alguna cosa, ens les podem explicar. I això és una festa major. Això és una alegria cada dia. Això és festa major, això és viure una miqueta. Això és el que jo crec que trobo a faltar. Potser ara no es coneixen tant com es coneixien abans, no? Potser hi ha més gent que no porta tants anys al barri i no es coneixen entre tots, que és el que passa habitualment a les ciutats. Sí, però no ens coneixen el moment que arriben, però el moment que han passat un parell d'anys la gent ens coneixem. Els veïns ens coneixem. Hi ha vegades que no se saludem o no ens saludem, o no ho sé per què, anem molt de boli tothom, anem ràpids. És el ritme de... És el ritme, veus avui dia tots amb el telèfon, això sí, amb uns auriculars aquí per escoltar música, i la gent està a escoltar la música, parlar pel telèfon, bé, estupend, molt bé, em sembla molt bé, això és molt elegant, però jo trobo a faltar aquesta convivència. Això sí que ens ho ha ensenyat amb el llibre, ens l'hem trobat abans no vol dir que ara sí. Abans nosaltres, al Poble Nou, hi havia un camp de futbol, Flor de Lis. Hi havia l'any 1830, em sembla que era, és un camp d'atletisme al carrer Barcelona, fa molts anys. Un camp d'atletisme, un camp que ho feien servir per atletisme. No tenim res ara ja, no tenim camps d'esports, no tenim... La gent sí, abans tenim un gran pavelló, era al carrer. Jugàvem per tot. Els nois a saltacordes, nosaltres a bàsquet, nosaltres allà a l'Iglésia amb la pilota. Bé, a boles, vam passar amb un carro allò al pavelló del Poble Nou. Les porteries amb... Bé, ara comprenc que això no. No es pot. Ara, el que encara tenen és el grup de teatre, no? Això sí. I vostè, Jaume, porta tota la vida implicat en... No, ara jo, L'Albert m'ha dit que el director... Jo vaig ser el director uns anys. Ara jo potser el que faig és coordinar una miqueta, no? Ara ja, per sort, tenim el company Jordi Jané, que agafa la direcció,
que passa anem molt a conjunt també, i això ho conservem, això ho conservem, el teatre ho conservem, sí. I vostè ha fet referència a la festa major. De fet, no tots els barris tenen festes majors, i el Poble Nou continua tenint festa major. Fa 106 anys que se celebra la festa major. Què és el que té de particular que encara es continuï celebrant? Sí. Perquè és una festa major amb gegants... Pot ser la tradició, de que aquest barri és un barri de tradició, és un barri de molts anys de fer. Es va començar fa 100 i pico d'anys, m'heu comentat abans. Sí, vam començar a Mossèn Vidal, ja es feia festa major. Programes, ja has trobat el primer programa Mossèn Vidal a fer una miqueta de cosa, ja feia una mica de cosa de festa, però bueno, ja començava a viure una miqueta ja, per Sant Josep ja. Segons el llibre de mossèn Vidal, que ja has mencionat abans, que és un manuscrit tremendament interessant, fet a mà, i ell es parlava que feia les festes i que hi havia garlandes, i això també ho expliquem una mica, però més o menys vol dir que això té una tradició molt arrelada d'abans. Pot ser per això, la pregunta, que encara es continua fent la festa major. Per altra banda, l'associació de veïns hi deu jugar un paper molt important, suposo, quasi n'estic segur, perquè el Valentí és un home que sempre ho viu molt intensament i fan moltes activitats que fins ara van tenint èxit. Principalment hi ha els geganters, que tenen molta funcionalitat, i aglutinen molta gent els gegants, i ell ho viu molt intensament. Que ja es va fent gran i està una mica cansat i diu a veure si trobem ajuda, però bueno, ja en van trobant, i crec que això és una part important de que es vagi mantenint la festa major. Crec que això, la intensa feina que té ell i ells, tots els veïns, de fer-ho. I en realitat sí que ha crescut molt, el Poble Nou és molt més gran, els veïns no ens coneixem tant. No sé si ha crescut amb gent, però amb gent de fora sí, perquè com que hi ha les universitats, venen molta gent forastera, potser no ens coneixem tant, això que diu el Jaume, que abans ens saludàvem tots i deia bon dia, bona tarda. Ara no s'acostuma a fer això, generalment cada un va pel seu compte i en realitat les coses d'abans es perden. Però això ha passat al barri del Poble Nou i a tot arreu. Efectivament. Vull dir, la societat ha anat canviant i ha passat a tot arreu. Per la gent que ens estigui veient i que digui, ostres, jo he viscut un temps en aquest barri, a mi m'interessa, com ho poden fer per tenir aquest llibre? El podem trobar ja a les llibreries? Aquest llibre el poden trobar dintre del barri, el poden trobar al supermercat Roges, que en tenen, la llibreria Sobre Roca, que en tenen, a l'associació de veïns que en té, els dies que està obert l'espai, el local, a la parròquia del Poble Nou també en tenen, a la llibreria Persir també, i la llibreria Rovira Alta també, vull dir que està... Ho ha posat fàcil. Hi ha uns bons espais per anar a comprar. I em deien abans que ja van per la segona edició, no? Bé, es tracta de que vam fer una previsió d'una quantitat de llibres i en 2 dies es van vendre gairebé tots. Aleshores vam córrer de seguida a veure si se'n podia editar una altra partida i realment ja la tenim editada. El que passa que tenim por que se'ns acabi també ara ja. Anem justets de tot. Això és bo, no? Bueno, realment ens fa molt feliços i molt contents. No ens ho pensàvem tant, ja ho hem dit 2 vegades, em sembla, això, no? Allò que anem una miqueta amb por, no? No sé si ens ho fa l'edat, però que anem una miqueta amb por, ai, què passarà? No ens ho podem pagar els dits, tampoc, que tampoc no ha tingut ajuda de ningú, quasi, no? El que passa que no tenim cap patrocinador, ens hem patrocinat nosaltres mateixos i vam dir, bueno, hi posarem fins a una quantitat, més no. Aleshores, realment, doncs això no es tracta de que hi haguem de posar diners ni que ens n'hagi de sobrar. En realitat, la nostra pretensió no ha sigut aquesta, no hi ha hagut cap interès comercial, simplement ha sigut fer una cosa que en el fons de tot hem disfrutat molt, i això sí que el Jaume ja més o menys ho ha mencionat i jo ho repeteixo, hem treballat però hem disfrutat molt.
de veritat, perquè ens hem retrobat nosaltres mateixos, hem retrobat altres persones que en realitat no ens pensàvem que sigués així. Tothom hi ha posat molta empenta i molt d'interès. Bé, però han tingut recompensa, no? Quan veuen Efectivament. que hi ha tanta gent interessada en el llibre, vulguis que no, I tant. encara els fa sentir més orgullosos. Sí, tant. Si s'haguessin de quedar amb un tret característic, amb una curiositat, amb un fet històric del que han après amb el llibre, amb què es quedarien? On hi ha molts, n'hi ha masses, no? I no poden triar. És que hi ha diferents Una sola coses. cosa. No? Una de les coses que potser t'he dit ara, no? És la recordança, i jo trobo faltar la part de civisme. La part civisme la trobo El faltar. Jaume ho té jo. clar amb el civisme, eh? Sí, tinc una mania amb això. No, ja està bé. La pregunta era, perdó, Amb què es quedaria del llibre? Què en destacaria? del que hem... Del que han après, del que han escrit, del que han conegut, o algú que digui, mira, jo no sabia això del barri. Potser una mica de repetició del que potser hem trobat que abans hi havia més possibilitats de fer activitats a l'aire lliure que no pas ara, perquè ara està tot edificat i en realitat no hi ha res, per la joventut no hi ha res, el barri del Poble Nou, parlem del barri, Sí, del barri. no hi ha res, vull dir, no hi ha res, no hi ha ni un camp de futbol que abans hi era, i no hi ha, els carrers no s'hi pot jugar, no hi ha espais adequats. Potser ho hem notat, jo particularment aquesta part l'he notat molt, perquè abans hi havia moltes coses que ara no es poden fer, o no es podien fer o no ens les deixarien fer, per diverses raons, no sé quines realment. Sí, potser és el que molt bé deies tu, Albert, no? I això n'hem fet un comentari també amb la part de l'Ajuntament. No tenim cap local una mica cobert per fer algun acte. No en tenim cap al Poble Nou. Un puesto cobert, ja no parlem d'uns laterals, d'un sostre que dius pots fer alguna cosa un dia i si volgués almenys ho poguéssim fer. No tenim res. Cap sala per fer res. No tenim res. No. Abans hi havia, i ara és l'escorxador. Sí, Que és l'associació de veïns allà, sí que havíem rumiat ja i havíem fet planos i tot, de dir, coi, de l'escorxador, doncs una part de l'escorxador serà l'associació de veïns del barri i allà podem fer, ja havíem pensat en una sala d'actes i tot. Llavors va venir naturalment el que és la part universitària, vam veure, hosti, metes, clar, és universitat i tenir estupendo, no es vagi en compte d'això, no? Al contrari. Llavors van donar per l'associació de veïns un local com a associació de veïns, però no hi podem No fer per res, fer actes. No es pot fer ara. Mira, algunes coses que fem, saps on les fem ara? On? L'església. A la parròquia. L'església, doncs hi va haver les habaneres, cada any les fan a l'església, que no hi ha local pel fred, no, la presentació del llibre la vam fer a l'església també, el pregó també es va fer a l'església, no? No tenim res, no. El Poble Nou va començar molt bé, però és que ara hem trobat amb manques d'això, és el que et deia abans, hi havia un camp de futbol, hi havia un camp d'atletisme molt antigament, ara no, s'ha poblat molt, el Poble Nou ha guanyat molt, les Bars de Manresa és una gran avinguda, un poble nou, és que és un poble nou, que el tinc com a poble, i moltes vegades diem, me'n vaig a ciutat. Quan van al centre de Manresa. Me'n vaig a ciutat, sí, me'n vaig a la ciutat, jo em vaig allà baix. El tenim al Poble Nou, és com... A més, hi ha una altra cosa, no sé qui ho va dir, l'altre dia, i vaig dir, coi, generalment a totes les ciutats hi ha el carrer Major. Manresa no hi és el carrer Major. L'únic lloc que hi ha al carrer Major és el Poble Nou. És el carrer Major, que és allà on es van començar les primeres cases. I que sembla que hagués d'anar cap a on està la plaça de l'Ajuntament, però en aquest cas està al barri del Poble Nou. Doncs, Jaume i Albert, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que tinguin molta sort amb aquest llibre. Mira, ara que ve Sant Jordi, potser també serveix per donar un revulsiu i... Si em permets una cosa. Sí, digui'm. I és de coses que també la tinc al cap i sempre la dic. El que trobo a faltar avui, i és hagut el modernisme, és la participació de la gent. La gent no participem massa. Ho faran els demés. I qui són els demés? Els demés som nosaltres. Ho faran els demés. I els demés què? Tothom diu els demés i no hi ha ningú. Falta aquesta participació. No vull dir que sigui culpable el nostre, no ho sé, potser l'ambient, el treball, els estudis, etc. No ho sé. Però és bonic. Si no hi ha participació no es poden fer coses, I tant que sí. I tothom té feina.
correcte. I Jo tant. trobo a faltar això, també. Això també ho trobo a faltar. Doncs res, ja ho saben, si volen aquest Records d'un segle, que és aquest llibre que fa un repàs a tota la història, aquesta història centenària del barri del Poble Nou de Manresa, poden anar a totes les botigues on ens han dit el Jaume i l'Albert a comprar-lo. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i molta sort amb el llibre. I a vosaltres, gràcies. Moltes gràcies. Fins una altra. I amb tots vostès ens retrobem una propera setmana a Protagonistes.